Hola, què tal? Benvinguts. Molt bé, us ha quedat el somriure aquest, Ja l'aprofitarem, el somriure el tindrem ja preparat. I el que envieu, tots els que vulgueu enviar, ja ho sabeu, a aquest concurs que estem dient, per poder participar al programa especial La nit de Sant Anastasi. Bé, anem a una altra cosa. No, mira, anem a la nit de Sant Anastasi. Què és el que passa sempre que crema el dimoni? Que passa el tren. Sempre, gairebé sempre passa el tren, però no sempre a l'hora. A vegades passa en una hora, a vegades passa una altra, no sé què passa, i no ho sabem. Moltes vegades tenim aquest problema, que anem a agafar el tren i dic, i si falla? I si arriba tard? I si no arriba? I si han canviat la línia? I si no sé què? Això, la informació massa al dia no la tenim, o no la teníem. Perquè resulta que fa uns dies s'ha creat una nova web que es diu rodalia.info, que informa de com funciona la xarxa de Rodalies de Renfe. Informa a través dels informes dels mateixos usuaris. Però qui ha creat aquesta xarxa, aquesta web, volem dir, els tenim aquí, i són badalonins, si no m'equivoco. Sí. Aquí tenim el Roger Malció. Bona tarda. Què tal? Bona tarda, benvingut. I l'Anna Fuster. Bona tarda. Bona tarda, benvinguts. I crec que hi ha una altra persona més, no? Sí, el Daniel Julià, que no ha pogut venir, però sí, som 3. Molt bé. Aquí estan aquesta gent del rodalia.info, que no sé si ho he explicat bé això, és informar a temps real de com està la situació de la xarxa ferroviària, no? Va així això? Sí? Com va això? Aviam. Sí, bàsicament el que aprofitem és la potencialitat, diguem-ne, de la xarxa social Twitter per tal doncs, que la gent que està, diguem-ne, anant en tren en aquell moment, doncs pugui informar d'alguna manera dels retards en els quals es troba en el moment, fent ús d'unes paraules claus específiques per a cada línia. I llavors, d'altra banda, doncs també agafem la informació oficial que hi ha a la web de rodaliesdecatalunya.cat, de la web de la Generalitat, de manera doncs, que l'usuari pot comparar, el visitant de la web pot comparar la informació oficial amb la informació doncs, que envien la resta d'usuaris. Coincideix un moment? Sí, normalment sí. De vegades una surt primer que l'altra. Primer, sobretot, sortia primer la nostra que la seva. Ara s'han posat una mica les piles i també s'estan esforçant ells doncs, per ser ràpids i donar informació més o menys instantània. Bueno, a veure, els que no som massa entesos en informàtica, les xarxes socials Twitter més o menys sí que sabem què és, però no cal entrar a Twitter, no, dedueixo, per saber com està la situació. Només cal connectar amb la web, oi? Sí, de fet, hi ha com les dues maneres d'interactuar, és a dir, hi ha la manera doncs, simplement de visitar, veure si hi ha alguna incidència, això es pot fer a través d'un navegador normal, ja sigui amb un navegador, diguem-ne, amb un ordinador fixe, que el veus des de casa, abans de sortir de casa et vols informar, o ja sigui a través de telèfon mòbil, perquè tenim una versió adaptada a telèfons mòbils. Aleshores, aquests serien per informar-se, només cal això, tenir connexió a internet i un navegador, i l'altra és la versió de gent que vol informar, és a dir, la gent que es troba en el tren, que s'ha aturat o que va bé, de fet hi ha gent que informa quan va bé, que aleshores sí que cal tenir Twitter per informar. Necessites un compte de Twitter per poder, doncs, posar aquestes incidències. Sí, per exemple, jo estic al tren, no? Em sembla que té cobertura, no?, d'internet, el tren, normalment? Sí, bueno, sí, la majoria diguem que wifi no, tren, però... sí. Llavors estàs al tren amb un d'aquestes cosetes que hi ha, el netbooks o el que sigui, un dispositiu d'aquests mòbils que hi ha, o iPhones també en una se'ls inclou. BlackBerry, un iPhone, sí, qualsevol dispositiu mòbil amb connexió a internet. Mira si estic informat també, Tot i que no sé molt bé com funciona gairebé cap, però bueno, totes aquestes coses que tinguis, ho pots connectar, tu connectes i saps si, per exemple, vens, m'estic imaginant, que vens de Granollers, per exemple, no? I que suposo que hi ha Rodalia, allà s'inclou, no? I has d'arribar fins a un altre cantó, passant per Barcelona i canviant de línia i tal, pots assabentar a través de la connexió, doncs, com està tot aquest tema, no? Sí, de fet, doncs, hi ha la web, com deia l'Anna, doncs, adaptada a mòbils, i el que consisteix és en que s'obre un menú desplegable i hi ha diguem-ne, una franja per a cada línia. Llavors, si tu, per exemple, vens de Granollers, en aquest cas estaríem parlant de la línia R2, doncs llavors desplegues la informació de la R2, veus els últims missatges de la R2, i si posem pel cas haguessis de canviar clop per arribar a Badalona, doncs després t'informes de l'estat de la R1, que és la línia del Maresme. I llavors així doncs, pots tenir la informació que han anat introduint els usuaris i també la informació que hagi anat introduint la mateixa administració. I l'administrador de la web o administradora, què és el que fa llavors en aquest cas concret? Bé, nosaltres l'únic que hem fet és posar en marxa això. No cal que esteu allà perpetus mirant aviam com arriba. No, ara la responsabilitat és tot automàtic, la responsabilitat, diguem, és dels usuaris. Mentre els usuaris vagin enviant missatges, doncs aniran sortint els missatges allà. Quan els usuaris s'encansin o no hi hagi cap incidència, que esperem que passi algun dia, doncs això s'acabarà, evidentment. I les incidències n'hi ha moltes pel que esteu veient? Es produeixen molts incidents d'aquests que oficialment potser no s'informen i en canvi a través de la vostra web sí que es veuen?
diguem-ne que va a èpoques, per exemple, o sigui, nosaltres tenim molts dels nostres usuaris, dona la casualitat que s'estan circulant a hora punta del matí, entre les 6 i les 9, i després per la tarda també, cap a darrera hora de la tarda. I llavors doncs, els usuaris se'n donen molt compte del, diguem-ne, de l'horari oficial del trens i de l'horari que realment passa. I això, i moltes vegades doncs, informen d'això, de petits retards, de 5-10 minuts, doncs, que les fonts oficials segurament doncs, no tenen en compte. I després doncs, les fonts oficials, ja quan és un retard de més d'un quart d'hora, quan hi ha algun tall, quan hi ha alguna aturada prolongada, doncs llavors sí que es fa més ressò, diguem-ne, de les incidències. I sí, cada dia hi ha alguna coseta, els dies doncs, que hi ha més coses, doncs això es veu més activitat dels usuaris, que no només un usuari introdueix l'avaria, perquè clar, diguem-ne que provoca efecte dominó, això, si algun tren està parat, també és parar el de darrere, i pot ser doncs, que un usuari estigui en un tren, l'altre usuari estigui en l'altre, i això, es veu molta activitat, la veritat. Bueno, i això que les fonts oficials que dius tu, què hi diuen d'això? Bé, vam tenir una reunió amb ells i la veritat és que va ser, jo crec, un clima bastant positiu. Amb ells qui és? Amb els responsables de Rodalies? D'Atenció Ciutadana, que són els que porten tot el tema de la Generalitat de web. I la veritat és que entenen perfectament que ells tenen una feina a fer, que és donar la informació fiable 100% i havent contrastat i donant una mica les causes del problema, i nosaltres doncs, estem a peu de carrer, tenim els usuaris allà i que informen doncs, a l'instant de primera mà. Aleshores, això, barrejant els dos, és quan realment s'arriba doncs, a oferir un servei bo de veritat. De fet, fins i tot el conseller Nadal havia parlat de que s'havia creat com certa competència entre els usuaris i la pròpia administració, i que reconeixia ell mateix doncs, que aquesta competència era bona pel fet doncs, que l'administració li anava bé doncs, per posar-se les piles i per informar. Per exemple, molts mitjans de comunicació també, com Catalunya Ràdio, que fan allò al matí del servei de mobilitat, doncs ells mateixos reconeixen que també fan servir la nostra web per detectar incidències. Llavors, si veuen alguna incidència, doncs la intenten contrastar amb el centre d'informació de Rodalies del Clot, i llavors la diuen per la ràdio. Quan fa que esteu en marxa? Ara farà cosa d'un mes. Un mes i ja us heu convertit en referència. En un mes, no? És que no hi havia cap altre servei. Això és evident, però vull dir que ja és, qui té la primera idea és qui té més força, no?, en certa manera, i llavors ja està creat. Recordem-ho, són badalonins els que ho han creat, i resulta que s'està aprofitant, entre cometes, gaudint, doncs tota la gent que fa servei d'aquest servei de Rodalies de l'àrea metropolitana de Barcelona i de mig Barcelona, de fet, mitja província, la qual cosa doncs, indica que, molt bé, que una bona idea. Teniu profit d'això, per cert, d'alguna manera? Bé, tenim 4 anuncis per pagar el que seria doncs, l'allotjament en dominis i això, i de tant en tant potser farem un esmorzar, però bé, tampoc és que sigui lucratiu. De moment, vés a saber si potser la Generalitat diu, escolta, us contactem perquè feu això. A veure si és veritat. Si tenen la idea, ja ho diem des d'aquí, senyora directora d'Atenció Ciutadana, vegi que bé que ho fan aquesta gent i que són de Badalona. Moltes gràcies, sou molt amables, i escolta, us deixem, si us sembla, amb el Minut d'Or. Sabeu què és el Minut d'Or? No? Doncs ara ho sabreu, de seguida, només cal que mireu la pantalla i sabreu què és el Minut d'Or d'aquesta setmana. Molt bé.